Ja. Ara farem un truc de màgia. El Dani agafarà una carta. Dani, agafa una carta. Semblem tontos, tio. I l'ensenya a la càmera, jo tanco els ulls i la posa a dalt. I el Dani tallarà per un vulgui. Llavors, ara trauré 10 cartes. D'aquí trauré 10 cartes, vale? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Llavors, ara jo ensenyaré una carta i quan el Dani vegi que aquesta carta és la seva, haurà d'apretar fort, vale? Comencem. Ensenyaré les cartes, vale, totes? Si no es veu alguna cosa, m'avises, que això és un moment memorable. Los hombres de Paco. El martes a las 10:15 en Antena 3. Uy, merda. Joder. Cada vez hay más emoción. La cara del Dani. Tensión. La carta es resisteix a sortir. Joder, Vale, ara l'ha posat, vale? Jo ara canviaré la carta. Agafa fora, Dani. Sí. Ostres, he fet Quina carta era, sisplau? d'oros. I ara mirarem on estava la carta. Què? És aquesta? Sí! Senyores i senyors, Màgic Núria!